President. Tu madre, se lo digo. Pues, mi casa, yo soy hijo único, mi madre es viuda, mi padre murió en el parto. Pero mi casa se lleva religión aprobada. Mi madre ya era contenta. ¿Ves? La religión te la regalaban como aquel que dice, regalaban religión y gimnasia. Yo le doy una por hora, una por ti i una por mi. Pista de terra i amb ell Marc Boga, que també se podia jugar a pista ràpida. Ell va ser un número 1, el primer número 1 espanyol, i el que jo destaco sempre d'ell és que estant ell a dalt de tot, siguent, com ha dit en Rafael, un mega crac, a un moment donat li va sortir un competidor que va ser, encara per ser encara pitjor, si no hagués estat una persona en el seu caràcter, li va sortir un competidor de Mallorca. Un jove que va tenir el mateix èxit que ell en un principi i inclús està llegitiró, però el va superar i bueno, encara se m'ha superat. Esperava que havia que ser rara, però bé, aquesta darrera setmana m'estic acostumant a passar aquest rato, no? Com ha dit en Jordi, agrair a tothom que ha fet possible un dia com avui, Albert per l'ajuda, IB3 i Nova Televisió, Tomeu Terrassa, que ha estat el precursor d'aquesta idea, el que tenia que començar com algo familiar, crec que no sé que tingui tanta família, doncs s'ha anat poc de setmans. I bé, a tothom que m'ha estat apoyant tots aquests anys, a la família. Màster Hill de Stuttgart, i el vaig conèixer precisament després de veure-lo jugar per primera vegada en directe i veure-lo perdre. I després aquí comença tot, no? Després d'això, jo evidentment ara ho som ben, fa un blanc molt tímid en 12 anys. Conèixer en Carlos per era una il·lusió enorme i la veritat que des del primer moment ho va posar tot molt fàcil.